tiki-taki, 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 tiki-taki. Ei, que hola amics i amigues del Tiki-Taki, doncs una vegada més tornem aquí al nostre programa, en el Tiki-Taki, el programa on jo comento el partit del Barça, si m'ha semblat bé, si m'ha semblat malament, si m'ha agradat, si no m'ha agradat, si m'he de cagar amb l'entrenador o no m'he de cagar. Res, aquesta setmana estic content. Xavi m'ha fet cas. Ha canviat el sistema. Hem canviat el sistema a un sistema que s'ha pogut jugar moltes vegades i ahir es va fer. I ahir es va fer. S'ha demostrat que no calen dos extrems oberts. La sorpresa és, miro l'alineació, molt bé, aviam, Ter Stegen, vale, Sergi Roberto, Koundé, Eric Garcia, Valde, bien, m'agrada, mig del camp, hòstia, Frenkie de Jong, Busquets, Pedri, bien, però la sorpresa està davant. On em trobo? Lewandowski, Dembélé i Gavi. I jo penso, Gavi d'extrem no pot ser, Gavi d'extrem no, jugarà de fals extrem. O farà de quart migcampista i farem un 4-4-2. Apa, no fotis. Xavi fent un 4-4-2 com Valverde? No pot ser. No pot ser. Doncs sí senyor, un 4-4-2, tranquil·lament. Frenkie de Jong per darrere de Busquets estava tota l'estona. Frenkie de Jong un partit brutal. Busquets molt ben defensat. O sigui, tenia els jugadors allà al voltant. Gavi fent d'interior, fent de fals extrem, fent de mitja punta, fent de tot, perquè ja sabem com és Gavi, fins que el fill de la gran puta del Dani Garcia li va fotre un cop de genoll al costat dels collons que el va deixar cau i va tenir que ser canviat. Cosa, atenció, que l'àrbit no va veure ni falta, encara li va fer així, que s'aixequés. El VAR no entra en aquestes jugades. El tio va anar a mala llet, els que hem jugat a futbol sabem quan anem a fer mal o no anem a fer mal. I aquesta jugada el tio va anar a fer mal. O sigui, mirem-ho també, perquè igual que mirem amb el bar les tonteries, això també. Això era una targeta mínim groga, però el tio va fer mal. Perquè el tio veu que empenten a Gavi per darrere, el Yuri Berchiche aquest, que té nom de vermut, i l'altre li planta el colze i li planta el genoll. I saps on li plantes. Tots els que hem jugat a futbol sabem si hi ha mala llet o no hi ha mala llet en el futbol. I aquí hi havia en aquesta jugada. Bé, canviant a Gavi, entra que sé, bueno, va estar molt correcte. Però clar, el Barça ahir tenia el Dembélé que tots volem. Ahir el Barça tenia el Dembélé que tots volem. Primera que Valde s'anava per la banda esquerra com volia, semblava una moto. Va fotre dos slàloms boníssims, de debò. Dembélé va fotre una jugada que va fotre un xut que la va desviar Unai Simón i Lewandowski li va fotre un centre i Dembélé de cap, el segon gol que marca amb la seva carrera de cap Dembélé. Brutal. Ahir Dembélé va estar espectacular. O sigui, no podem dir res més. Quan a vegades ens posen nerviosos perquè se li va la olla i ara se li creuen els cables i no sap per on va, ahir Dembélé va fer un partit tant en atac com en defensa espectacular. O sigui, no podem dir res més perquè va ser brutal. Després, el mig de camp va funcionar molt bé, la defensa va funcionar molt bé. Primer, una mica de fallos que vam tenir al principi, amb uns controls i uns passes d'Eric Garcia, però després va posar a to. Sergi Roberto ahir va fer un partit molt bo. Com el Sergi Roberto que recordàvem d'antigues èpoques, al final es va lesionar l'ombro, va ser canviat, però vaja, ja suposo que estarà disponible pel partit del Bayern, que és el partit que ens interessa. En definitiva, 4-0, va marcar Dembélé, va marcar Lewandowski, va marcar Sergi Roberto i va marcar Ferran, un gol a l'estil Lewandowski, mitja volteta. Ferran que va sortir i va fer el que sap fer, desmarcar-se. Perquè Ferran l'únic que li falta és el gol, però se sap desmarcar. I ahir es va desmarcar molt bé, perquè Dembélé li fotés una passada boníssima, que a més era potser dels gols més difícils que tenies que fer, però és el que diem sempre, no va pensar. I com no va pensar, la va fotre dintre. El problema de Ferran és quan té temps per pensar i ens la fot fora.
Així que, Ferran, no pensis, maco, perquè no ens interessa que pensis. Però bé, molt content, 4-0. A l'Atleti de Bilbao, doncs, no va inquietar a Ter Stegen, un segon partit ja amb la porteria 0 en Lliga. El Nou Camp, aquest any no ens han marcat cap gol encara al Nou Camp, o sigui que tot s'ha dit en Lliga, en Lliga, en Champions sí. I res, esperarem ara que el dimecres doncs, puguem gaudir d'un partidàs, esperem que tinguem el miracle a San Siro i que el Victoria Pilsen guanyin, cosa que ho dubto molt, més que res per no anar a l'Europa League. I si anem a l'Europa League, doncs aquest any sí, aquest any s'ha de guanyar, Xavi, jo no vull l'Europa League, ja ho saps, però ja que estem, guanyem-la. Perquè mira, jo crec que a la Lliga tenim possibilitats, només tenim un rival que és el Madrid, vam perdre 3-1 per uns desajustos, però ja vindran aquí i s'haurà de guanyar i jo crec que acabarà punxant en algun partit. L'altre dia, el dissabte, per exemple, contra el Sevilla, doncs van patir, fins als últims 10 minuts no van marcar els 2 gols, tenen un crac que és el puto Valverde que fot uns cacaus acollonants, i això és el que hem de fer, nosaltres també, xutar des de fora, que tenim bons jugadors. Jo no sé si el dimecres haurà de jugar Pedri, però si el dimecres juga Pedri, la setmana que ve, que ara no sé contra qui juguem, dona-li descans a Pedri i Xavi perquè està fos, ahir estava fora de partit, està fos. I ens posem en marxa. Així que, bé, estem contents. Esperem que el partit del dimecres ens doni també tantes alegries i encara que no ens classifiquem per l'Europa League, almenys guanyem el Bayern. Trenquem l'estadística negativa aquesta que tenim amb el Bayern i si els podem passar una miqueta la mà per la cara, una primera part com la de Múnich, però fotent els gols dintre, i els hi fotem 4. I estaria bé fotre ja una golejadeta amb un equip d'aquests, i més sobretot pel fill de la gran puta del Müller, que li tinc un fàstic increïble. Era un jugador que m'encantava, però amb les seves declaracions cada dia em fot més fàstic. Així que, sisplau, sortiu a totes, jugueu-se-la a totes, és igual el que hagi passat a San Siro, és igual que anem a l'Europa League, però el dimecres a fotre-li 4 al Bayern. I com heu vist avui, doncs ja no hem parlat ni del Girona ni de l'Espanyol, perquè és que no val la pena. Ja no val la pena perdre el temps amb aquests 2 equips, són cars de segona, perquè com no continuïn així, els 2 són cars de segona, uns em fan pena, els altres me la suda, se'n vagin a segona, però o foteu una mica de xitxa o, vamos, és que teniu moltes errades. En fi, que no he vingut aquí a parlar ni del Girona ni de l'Espanyol. Aquí només he parlat del Barça, perquè per això faig jo aquest podcast, no? I si no, que els fotin ells, si en saben. Bueno, en català no els farien. En fi, que res, que no em foto més merders, que avui estic content perquè hem guanyat 4-0. Gran Lewandowski, ja Pichichi, destacava, ja poden dir el que vulguin, però ahir un altre golet. Dembélé, ojo, és el nou Santillana rematant de cap. I Ferran, continua amb la teva línia, xato, perquè m'estàs enamorant. I Ansu, mica en mica, d'acord? Xavi, felicitats, hem canviat el sistema, ja era hora, xato, ja era hora. Amb un doble pivot així, sí que es pot jugar, i veus, no passa res. Després quan es va lesionar Sergio Roberto, com no podíem fer canvis, vam acabar amb un 4-2 o 4-3-1. Em sembla que era 4-3-1 o 4-4-1, 4-3-2, alguna cosa així. Mira tu bé, que amb el doble pivot podem guanyar igualment i ahir el Barça, quan va apretar, va jugar molt bé. En fi, el de sempre, que visca el Barça, que visca Catalunya i ens veiem el proper dia. Adéu! Tiki-taki, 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 tiki-taki.